San Francisco és la primera parada del viatge oficial de l'alcalde als Estats Units. Xavier Trias inicia avui dilluns una minigira que el durà, a més de San Francisco, a San José, Los Angeles i Nova York. El viatge combina la promoció econòmica de la ciutat amb la captació d'inversions. Som capaços de fer apostes noves, com és el mobile o com són les smart cities, i aquí aquesta gent, amb això són figures i nosaltres creiem que podem col·laborar, competir i trobar una bona relació amb aquestes ciutats. La delegació municipal ha començat el seu viatge sopant amb membres de la colònia catalana San Francisco i del comitè de germanament entre aquesta ciutat i Barcelona. La cita ha estat en un restaurant obert fa 14 anys precisament per socis catalans.